6 obres de teatre amb estils ben diferents omplen el calendari del Centre Cultural fins al desembre. La primera d'elles és Volem anar al Tibidabo de Flyhard Produccions. Serà el 26 de setembre a les 10 de la nit. La següent proposta de teatre ens ve de la mà del Col·lectivo de Mujeres de Matagalpa amb No me acusen, una obra que planteja la situació de l'avortament i les conseqüències de la seva prohibició. Els 10 de 10 Teatre ens proposen pel 13, 14 i 15 de novembre l'obra Miratges, una creació a partir de textos de diversos autors. L'obra potser més esperada serà el 21 de novembre a les 10 de la nit. La companyia La Perla 29 ens presenta Hamlet de William Shakespeare. Aquella nit es podran veure algunes cares conegudes com la de Julio Manrique. Teatre Escena ens farà un repàs dels seus 6 anys de vida amb la seva Cruïlla de Camins. Una vegada més es tracta del resultat del treball intergeneracional i intercultural dirigit per Olga Vinyals i Noemí Rodríguez. Com a proposta de dansa, l'Estudi de Ball i Dansa de Cardedeu ens portarà el 18 d'octubre a Vocacions, i 18 també són les ballarines que compliran l'escenari amb els seus moviments al compàs de la música. Rebellion obre el seguit de propostes musicals de la temporada. Es tracta d'una de les bandes pop-rock més llegendàries de Granollers i la comarca. I amb un aire completament diferent, Egos Teatre ens presentarà el dissabte 7 de novembre el musical Rudy Gore o la Nissaga Maleïda. Marc Miralta Quartet continuaran amb la música el 27 de novembre a les 10 de la nit amb el seu treball anomenat Dreams. El grup està composat per un bateria, un saxo, un contrabaix i un piano. Afegint a la música humor, ironia i surrealisme, Estanislau Verdet i els Cantimplores Marramiau ens presenten el Tour West of Pots Francesos. El concert comptarà amb l'actuació d'un grup convidat. I barrejant ara la música amb la poesia, sorgeix la proposta del 24 d'octubre a les 10 de la nit a càrrec de Mireia Calamanc. I també amb aquesta barreja sorgeix el Quartet dels Mals Endreços del 28 de novembre a la mateixa hora, a les 10 de la nit. I els més petits també troben el seu moment per anar al teatre amb les propostes dels Rialles. La primera d'elles és, sens dubte, la més màgica. McLary torna a portar el seu espectacle anomenat Secrets. El diumenge 11 d'octubre es podran veure Desaparicions i viure l'humor de l'il·lusionista. La música pels menuts comença amb Girassons, una agrupació de 6 músics que faran viure la música d'una manera diferent al típic concert. La història d'un arbre mil·lenari omplirà la tarda de diumenge a partir de les 5. Els contes i les faules seran els protagonistes. El pallasso Marcel Gros arriba a Cardedeu amb un munt de bromes per arrencar a riure als petits i fer-los pujar a la seva nau imaginària. Serà diumenge 22 de novembre. I per últim, les Macedònia ompliran el Centre Cultural amb les seves dolces veus amb 15 cançons de Nadal. Serà el 13 de desembre a les 12 del matí.